Fa 40 anys va néixer una idea, un lloc on entendre els materials, on la curiositat es converteix en coneixement, on la ciència pot transformar el futur. L'any 1986 es funda l'ICMAP. L'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, del CSIC, es fundà l'any 1986 a partir d'una iniciativa del professor Carles Miravilles, que en fou també el primer director, sota la presidència del professor Enric Trilla, en el marc del programa mobilitzador de ciència de materials d'àmbit estatal. L'ICMAP es fundà a partir de diferents grups seleccionats de l'Institut Jaume Almera, fonamentalment, també de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Universitat de Barcelona i del Centre d'Investigació i Desenvolupament del CSIC. Tots aquests grups, quan es va acabar l'edifici en el campus de la UAB, s'hi traslladaren i així s'acabà el projecte que havia començat el professor Carles Miravilles. L'any 1991 s'inaugura l'edifici de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. Amb els anys, el centre continua creixent, ampliant-se diverses vegades per acollir nous laboratoris, nous equips i noves persones. L'ICMAP es consolida com un espai on físics, químics i enginyers treballen junts per entendre la matèria des dels seus fonaments. Al llarg dels 27 anys que treballo a l'ICMAP he estat observador de múltiples canvis, la seva modernització i el seu creixement. S'ha construït la tercera planta, la quarta, la coberta fotovoltaica. Els grups d'investigació han crescut, n'han aparegut de nous, s'han creat els serveis científico-tècnics, la Comissió de Sostenibilitat, Prevenció i Igualtat Gènere, i s'ha passat de 90 a 400 treballadors. Avui, l'ICMAP és un referent internacional en ciència de materials. Aquí es desenvolupen nous materials i noves idees que ajuden a respondre als grans reptes del nostre temps. Des de la nanotecnologia fins als materials funcionals, des de l'energia fins a l'electrònica i les aplicacions biomèdiques. La recerca de materials a l'ICMAP té una trajectòria consolidada amb investigadors de gran prestigi, on estem treballant en materials actius i innovadors per diferents aplicacions en medicina. Aquesta recerca ens ha permès tenir resultats en translació i transferència, així com en publicacions d'alt prestigi. Des de la seva creació, l'ICMAP s'ha centrat en la recerca fonamental basada en els materials, desenvolupant-ne de nous, entenent-ne les propietats i avançant en els processos de síntesi i caracterització. A partir dels anys 2000, va ampliar el seu abast cap a la conversió i l'emmagatzematge d'energia, incloent-hi bateries, fotovoltaica, termoelèctrica i superconductivitat. Actualment, posa èmfasi en les tecnologies sostenibles al llarg de tota la cadena de valor, mentre continua centrant-se en les propietats fonamentals dels materials, combinant la teoria amb tècniques de caracterització d'avantguarda. La línia d'investigació de materials per a electrònica és una de les línies històriques del centre i ha estat clau des dels seus inicis. En particular, a l'ICMAP treballem amb nous materials, tant orgànics com inorgànics, per intentar entendre les seves propietats, així com per descobrir nous fenòmens. Més recentment, ens hem basat també en la implementació d'aquests materials en diverses aplicacions, com ara memòries o sensors. La recerca no seria possible sense totes les persones que fan funcionar l'Institut cada dia. Ciència, gestió, suport tècnic i administració, totes formen part d'un mateix projecte. La recerca que es fa a l'ICMAP no és només el que es fa als laboratoris, sinó que som un equip molt gran de gent dels serveis científico-tècnics, administració, unitats estratègiques, que tots junts formem un gran equip perquè la recerca que es fa a l'ICMAP arribi a tota la societat i tingui un impacte per tothom. Al llarg d'aquestes 4 dècades, l'ICMAP ha construït una forta presència internacional. El 2015 rep per primera vegada l'acreditació Severo Ochoa, el major reconeixement estatal a l'excel·lència científica, que ja s'ha obtingut 3 vegades consecutives. El coneixement que genera aquí connecta recerca, indústria i societat. La història de l'ICMAP no és només el que ja hem aconseguit, és tot el que encara està per descobrir. Noves generacions, noves preguntes. New materials. Que transformaran la manera en la que vivimos. How we move. And how we connect. Els propers 40 anys comencen ara. ICMAP, 40 anys explorant la matèria, 40 anys construint el futur.